comencem per l'11 del Barça, amb Marc-André Ter Stegen a la porteria per primera vegada, i l'11 del Xavecoense és aquest, amb Elias a la porteria, defensa de 4. De tota manera, mentre surten els jugadors del Barça i del Xavecoense, avui, permeteu-me que ens fixem amb el dorsal número 28 del Xavecoense. És Alan Rochel. Ell estava a l'avió que va patir el tràgic accident el 28 de novembre del 2016. I després d'uns mesos s'ha recuperat i avui torna alguna coseta interessant aquí a la gespa, oi? Doncs sí, perquè hi haurà la secada d'honor dels tres supervivents en aquest accident aeri que va patir el Xavecoense el passat 28 de novembre quan es dirigia a disputar la final de la Copa Sud-americana, el partit d'anada. Xavecoense, acompanyats, com dèiem, del periodista brasiler, i el Camp Nou dempeus aplaudint aquest moment tan especial. Se la passen. Entra cap a Jordi Alba, acaba recuperant el Xavecoense, se la queda Sergio Busquets, fa el retall, la passada cap a la banda meia, fora de joc, i va Messi fora! Primera oportunitat del partit, i finalment és corna. Quina capacitat de perill, gràcies Cesi, efectivament, el primer corna del partit pel Barça. Una gran aturada d'Elias al porter, però tot neix amb la pressió. Sí, la veritat que tot neix amb la pressió. Aquest robo, el passe a Leo Messi de Busquets, no estava fora de joc. Bona rematada, sobretot molt bona aturada del porter del Xavecoense. El Barça amb aquesta zona de l'àrea gran, quan comença a moure la pilota, sempre troba bons passes, bones línies de passe, hi ha molt moviment, i això és el que ha passat amb aquesta primera jugada. A veure, aquest primer corn ha estat una gran aturada d'Elias, el corn en el pic a Leo Messi, buscant la rematada! Que marxa directament a fora, la rematada al primer pal, crec que ha estat de Rakitic. Cesc, dues oportunitats, la primera des d'aquí dalt no ens ha semblat, però Elias ha fet una gran aturada. Sí, sí, Leo Messi que... L'esfèrica en profunditat que torna a recuperar el Barça. Suárez per Piqué, Piqué la deixa per Suárez, la paret és boníssima. Pilota per Suárez, el xut, atura Elias! Bé, doncs són ja tres oportunitats clares en 4 minuts de joc, i la certesa que teníem de que l'equip de Valverde sempre va de la pressionar, ja l'hem pogut comprovar en només 4 minuts. Sí, és el que parlava Xavi, no? Xavi, que deies, com ho hem patit moltes vegades, que important és el passe a l'esquena del defensa. Doncs mira, Rakitic fa un gol al pot, el primer Rakitic, el segon pal, gol, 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 del Barça, al minut 5 d'aquesta primera meitat. Gerard Deulofeu tornava al Camp Nou i només ha necessitat 5 minuts per marcar el primer gol amb la samarreta del Barça. Quin tros de jugada ha fet Ivan Rakitic, la passada de Suárez, el túnel de Rakitic a Luis Otavio, i Deulofeu l'envia al fons de la porteria. Cesc Vilalta, primer gol de la temporada a l'estadi, marca Gerard Deulofeu. Doble Andrés Iniesta, retall cap a dins Gerard Deulofeu, jugant cap a Sergio Busquets, ho prova Sergio Busquets, gol, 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 gol. No s'ho ha pensat dues vegades, i Sergio Busquets marca el segon gol del Gampard. Quin golaç acaba de marcar el de Badia! I Sergio Busquets, que no havia marcat cap diana la temporada passada, i avui en el trofeu Joan Gampard, quan només portem 10 minuts, des de la frontal de l'àrea, no s'ho ha pensat, i ha dit, saps què, te la col·loco per tot l'escaire, el de Badia del Vallès, que fa el seu primer gol aquesta temporada. Recordem, la temporada passada no havia fet cap diana el de Badia del Vallès. Que important el que parlàvem abans, eh? Que important és... Messi participatiu, com sempre, en el joc. Continua Messi, marxarà dos, continua Messi, Messi per Deulofeu, Deulofeu per Messi, no ha tallat en primera instància Luis Otavio, Messi, gol! Aquí està el gol! Leo Messi, que marca el tercer i es converteix en el màxim golejador de la història del trofeu Joan Gamper. Ell havia recuperat la pilota, ell ha decidit què fer. Gerard Deulofeu, que en primera instància no havia pogut superar el rival, al final el de Riudarenes ha trobat a Messi, i el Barça, que marca el tercer. S'han buscat en l'acció anterior Deulofeu, Leo Messi, el porter l'havia aturat, però aquesta vegada no, l'astre argentí, com deies Marc, que es converteix en el màxim golejador de la història del trofeu Joan Gamper, amb 8 dianes, superant les 7 dianes de Sensi Begiristain,
i Risto Stoikov. Bueno, una molt bona jugada, eh? Alan Rachel. Quina imatge. Quina imatge. Un dels supervivents. Quina imatge. Alan Rachel dedicant segurament aquest partit a la memòria de tots els seus excompanys que malauradament van morir el passat 28 de novembre. Escoltem l'ovació del Camp Nou a un heroi. Avui Alan Rachel s'ha tornat a sentir futbolista. Tot el Camp Nou dempeus per dir adéu a Alan Rachel, per dir-li que tot acaba de començar. Alan Rachel, que després de l'accident... Deixa per Messi, Messi per Suárez, i va Luis, i va Luis, i va Luis! Gol, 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 gol. Però en aquest minut 54, qui si no, el seu bon amic Leo Messi li ha fet l'assistència i Suárez no ha perdonat. Barça 4, Chapecoense 0. No havia marcat encara en aquesta pretemporada en els 4 partits que havien fet els homes d'Ernesto Valverde, però sí que ho va fer en l'última jornada aquí al Camp Nou la temporada passada contra l'Eibar. Va marcar 37 dianes i avui, en el primer partit al Camp Nou, en l'estrena davant l'afició, Luis Suárez, que ha tornat a marcar un gol aquí al Camp Nou. Fa un partit de la Copa Suruga, que és el... Compte, compte, Messi per Denis, el xuta Denis, gol, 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 gol. Marca Denis el cinquè. Bé, doncs avui ja han marcat tots els jugadors que han jugat en la posició d'atac. Ho ha fet Deulofeu, ho ha fet Messi, ho ha fet Luis Suárez i ara ho ha fet Denis. Novament una gran assistència de l'astre argentí. Com l'ha vist, que es desmarcava per dins, s'esmunyia Denis Suárez, que la temporada passada, jugant més com a interior, va marcar 3 dianes amb l'equip de Luis...